El grup terrassenc Doctor Prat suma fins a 6 nominacions a la primera ronda de votació popular dels Premis Enderroc 2019. Juntament amb els Catarres, els de Terrassa són l'única formació amb tantes nominacions en la 21a edició dels Premis de la Música Catalana, seguits de Buhos i Joan Dausà, amb 5, i d'Alfred García, Balkan Paradise Orquestra, Obeses i Roba Estesa, amb 4. Every Night, Germà Negre, Judit Nederman, Zoo i Zoo en tenen 3. El tancament de la primera volta de la votació popular s'ha fet amb més de 13.000 participants i ha situat el nom de Doctor Prats en les llistes de nominats com a millor artista, millor artista en directe, millor disc de pop-rock per Venim de Lluny, millor cançó de pop-rock, on té 2 nominacions pels temes Caminem Lluny i Tu Fas, i finalment, millor videoclip per Caminem Lluny. La segona volta, oberta des d'aquest dimarts, es durà a terme fins al 3 de febrer. Caldrà esperar el 7 de febrer, quan es facin públics els finalistes, per preveure les opcions dels agarencs d'estar entre els artistes més premiats. L'última ronda de la votació popular es clourà el 18 de febrer. No serà fins al 28 de febrer quan l'Auditori de Girona aculli novament la gala de lliurament dels Premis Enderroc. En total, 10 categories de votació de la crítica i 16 categories de votació popular per reconèixer artistes i treballs del 2018. Com a novetat, els Enderroc estrenen la categoria Millor treball de hip-hop i músiques urbanes. Entre els nominats, la votació popular ha escollit els Pirates Sound System o el raper Baltònic.